en Paula. Paula y es... Es la compañía de pis, la que ve de Vigo. Cosas que... Ay, espera, papá, que aquí está comida yo. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. No, amore, no te flipes que continues siguent mon pare. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Una fira i festes amb àmplia participació i amb impacte econòmic positiu per a Gandia. El programa Activa Joves se centra en la salut mental. Després de la fira i festes, és moment de balanços. Unes celebracions que, de nou, han comptat amb molta assistència de públic, tant en els actes programats com per un temps immillorable. Una fira amb massiva participació al carrer i amb una enorme quantitat d'espectacles per a tots els públics. Esdeveniments que, en el seu conjunt, contribueixen a generar un impacte econòmic positiu per a la ciutat. En definitiva, els diners invertits retornen a l'hostaleria, els comerços i el turisme i poden arribar a ser el triple de la inversió pública realitzada, segons l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto. El socialista ha assenyalat que enguany s'han incrementat els formats i espectacles gratuïts per a que tots puguin gaudir de la Fira i Festes i que seguiran amb aquest model d'èxit de les festes. Prieto ha explicat a més que els intents que s'han realitzat en passades edicions de la Fira de programar activitats en altres districtes de la ciutat no han quallat. Jo crec que més que triplica els costos, jo preferís veure-los en termes d'inversió, perquè està demostrat que apostar per els grans esdeveniments és també una forma de retornar o de multiplicar l'efecte econòmic en molts sectors. Jo sé que això és tentador, però sempre que s'ha fet no ha funcionat mai. Hi ha hagut diverses fires en què s'ha intentat que hi haguera espectacles en alguns districtes, en distintes legislatures i en distints governs, i la fórmula no ha funcionat mai. I això ho tenim que saber a l'hora que se puga repetir en futures edicions. Jo no soc contrari a que la fira puga eixir del centre perquè crec que tots els districtes han de tindre la seva oportunitat. L'Ajuntament de Gandia ha presentat la programació de tardor del programa Activa Jove, enguany centrada en la salut mental. Les noves tecnologies, la incertesa de futur, són factors que poden desenvolupar problemes com l'ansietat i la depressió. Sabem que tenim molta pressió social, que els joves, els canvis tecnològics, incertidumbre en el seu futur, totes aquestes coses li creen molt d'estrès i molta ansietat als nostres joves. Les activitats començaran este divendres 4 d'octubre amb el taller Aprèn a establir les teues prioritats, que tindrà lloc entre les 5 i les 6 i mitja de la vesprada a l'Espai Jove del Grau, on també es duran a terme les classes de Zumba i Crossfit que es faran a les 7 de la vesprada. Estem portant un programa que és l'Erasmus Plus, Ganyu, per als joves, on treballem la part de corresponsales i la part de participació juvenil. Totes aquestes activitats les fem detectant les necessitats dels joves. Oliva projecta 14 passarel·les d'accés a la platja en zones dunars per a no perdre una subvenció europea. Els posem en antecedents. Recordaran que la passada legislatura l'anterior govern local presentava el projecte per a crear una gran passarel·la de fusta per dalt de les zones dunars, un projecte del qual, tal com denuncia l'actual govern, no hi havia res i era totalment inviable. El que sí que hi havia és una subvenció europea que l'actual govern d'Oliva no volia perdre i el que s'ha fet ha sigut modificar el projecte, que quedarà finalment en la construcció de 14 passarel·les d'accés. Anit, en la CB670 entre Daimús i Gandia es produïa un accident de tràfic. Va ser vora les 22:00 de la nit quan tres vehicles es van veure implicats en l'atropellament de dos porcs senglars a la carretera. La Guàrdia Civil i la policia local han intervingut i han comunicat que no hi ha ferits. Este no és un cas aïllat. Des de les asseguradores expliquen que cada vegada són més habituals els accidents d'este tipus, uns accidents que poden produir grans danys als vehicles. Per això, recomanen contractar la cobertura addicional en les assegurances que cobrís els danys causats en accidents amb porcs senglars que en poden ser de gran envergadura. Que és un cas que es pot donar molt més del que ens pensem i és veritat que els danys que solen provocar són de prou envergadura i de quantia elevada.
Frutas Amador i Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia patrocinen els esports. El Club de Futbol Gandia ha perdut este cap de setmana en Dénia per 3-0 en el partit de la quarta jornada de la Lliga Comunitat. Es disputava el diumenge passat. L'equip gandià va pagar molt car la ràpida expulsió d'un dels seus jugadors, de Jorge Benítez, a 5 minuts de començar l'encontre. Però també va pagar i molt car la falta d'encert que té de cara a gol a la porteria contrària. Una falta d'encert que porta així durant tota la temporada. Els de Diego Miñana, que van mereixer molt més del que els havia passat, i és que a pesar de jugar pràcticament tot el partit amb un jugador menys, van saber crear ocasions, van saber jugar al toc en el centre del camp, no van fer del tot mala defensa, però sobretot la mala fortuna, un penal en contra, un penal a favor errat per Gázquez i a la contra eixe tercer gol que posava el punt i final al partit entre el Dénia i el Club de Futbol Gandia en el Diego Mena Cuesta, va lastrar moltíssim les opcions de l'equip de Diego Miñana. Un Diego Miñana que a través de les xarxes socials sí que deia que s'havia jugat molt millor que del resultat que s'havia donat, que mereixien inclús haver guanyat el partit, però que la fortuna va estar en contra dels jugadors del Club de Futbol Gandia. Frutas Amador i Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia han patrocinat els esports. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.